Planoles va cloure la festivitat de Sant Blai, un dels patrons del municipi, i arrelada totalment al poble. La història diu que a l'edat mitjana, en plena epidèmia d'un fong que es ficava a les espigues de sègol, les transformava en tòxiques. Llavors la gent que es penjava aquell pa li produïa forts dolors fins a poder perdre les extremitats. La gent s'acomanava a Sant Blai, que tenia un pa blanc perquè els curés de la greu enfermetat. Ara es fa una missa a l'església de Sant Vicenç per beneir els blaiets, que és com els anomenen els planolencs. El seu alcalde va explicar la importància de mantenir aquestes tradicions. L'església, posteriorment, la gent rica del poble i finalment ara se'n va fer càrrec l'Ajuntament des de fa un centenar d'anys, doncs és el que regala a la gent el pa per tal de mantenir aquesta celebració, no? Perquè aleshores es diu doncs, que la gent que menja el pa de Sant Blai doncs, no s'encostipa. La missa va acabar amb la benedicció i el repartiment dels blaiets, per així estar protegit dels futurs dolors.